La relació canvia completament dins l'aula a una circumstància totalment extraordinària com és participar en la Lliga de Debat i més en aquesta fase final, perquè els llaços s'estrenyen i la relació se torna molt cordial. És veritat que la relació entre el professor i l'alumne canvia bastant perquè clar, són moltes hores preparant el debat, són dies intensos, tant d'emocions com d'aprenentatge. El lligam es fa molt més fort, és evident.